Del 15 de desembre al 15 de gener es pot visitar l'exposició Un recorregut per la marca de l'Alt al Consell Comarcal de l'Alt Empordà. La promou l'Ajuntament de Figueres i ja s'ha pogut veure en diferents centres cívics de la ciutat. L'exposició ens permet fer un recorregut per la història d'aquest barri que es va començar a urbanitzar l'any 1968. Fotografies, documents i plànols ens permeten resseguir els esdeveniments del barri i de les seves entitats i veïns. També s'hi pot descobrir l'origen del nom, que prové d'un antic hostal ubicat a l'entrada de Figueres i que es podia haver inspirat en un ganivet que es fabricava a Toledo o en un fil de lligar garbes molt emprat pels pagesos.